Si si una terrassa al món, aquest és l’objectiu de la jornada sobre projecció territorial que s’ha celebrat avui al vapor universitari. Els experts diuen que la imatge i saber quins són els punts a favor i en contra són les claus de la qüestió. Bona nit. La Facultat d'Òptica i Optometria ha lliurat el premi internacional a l'optometrista de l'any a José Manuel González Meijome durant la cerimònia d'inauguració del nou curs acadèmic. González Meijome és un referent mundial en lents de contacte i mecanismes de control de la miopia. Aquest diumenge arriba Rústic Market, una nova iniciativa per dinamitzar la granja escola L'Alzina, situada a la masia de Can Carbonell. L'activitat més important serà el contacte amb els animals, però també hi haurà menjar, música i botigues. La vuitena edició de l'Spinning Days se celebrarà el 8 d'octubre i aquest cop tindrà un fons solidari. Els diners recaptats es destinaran a l'associació San Filippo per ajudar en la investigació d'aquesta malaltia minoritària. Els experts diuen que la imatge i saber quins són els punts a favor i en contra són les claus perquè un territori es projecti a l'exterior. Una jornada ha servit per analitzar les eines i els reptes que té Terrassa per posicionar-se al món. Potenciar els valors tangibles i intangibles que té Terrassa per tenir una imatge forta i posicionar la ciutat al món. És l'objectiu que s'ha marcat el govern de la ciutat i per això el Servei de Relacions Europees Internacionals ha organitzat una jornada de projecció territorial. S'ha fet el vapor universitari i han participat unes 150 persones entre representants d'empreses, institucions i entitats, tècnics municipals i alumnes de l'Escola d'Hostaleria Cavall Bernat. La jornada s'ha basat en dues ponències, una de llicenciat en geografia, Jordi de Sant Eugenio, sobre la importància estratègica de la imatge com a factor clau per a la competitivitat d'un territori. L'altra de l'expert en promoció territorial, Juan Carlos Belloso, sobre les eines i reptes que té Terrassa per projectar-se en el territori. tant, parlem de competitivitat, parlem de, reconeix... parlem de coneixement i de reconeixement per obtenir una diferenciació, el que ens permetrà això tan bonic i tan meravellós que és que alguns posicionin la seva ment i pensi en Terrassa per fer inversions o captar-hi talent. Anem més enllà del turisme. És a dir, la marca territorial abasta amb voluntat integral i integradora i sobretot transversal treballar totes aquell, amb tots els agents i totes les activitats que pivoten al voltant d'un territori. La imatge o reputació d'un territori, posem entre parèntesi la seva marca ha de ser construïda sobre aquells atributs i aspectes que són positius, atractius, únics, sostenibles i rellevants pels seus diferents públics, objectiu, interns i externs. Per tancar el matí, representants de la SACOT, la Cambra de Comerç, l'Ajuntament i la UPC han explicat les seves experiències en imatge i projecció en una taula rodona. Ja a la tarda, diversos grups de treball analitzen en paral·lel les potencialitats locals de Terrassa per després posar-les en comú. Identificaría precisament sobre el lideratge territorial i la posició estratègica de la nostra ciutat, ha parlat l'alcalde Jordi Ballar en una entrevista de Canal Terrassa conduïda pel nostre company Enric Carreras i que ha comptat amb la participació de Pedro Millán, director del Diari de Terrassa. L'entrevista sencera la podran seguir per aquesta mateixa cadena a dos quarts d'onze de la nit. la proximitat i sobretot també, jo crec que Terrassa, a diferència de moltes altres ciutats, estem en una posició estratègica. O sigui, estem just a l'entrada de la porta de la gran regió metropolitana de Barcelona. Jo crec que això, i a més el fet que ja tinguem molt aviat un una, una carretera, o en tot cas la B40, que ens connecta amb el Baix Llobregat Nord, ens obre unes possibilitats de relació, de connexió, de relacions fins i tot entre, entre empreses, de mobilitat, amb el Baix Llobregat Nord, que fins mm. ara no teníem, i això vol dir que ens connectem molt millor amb el port i l'aeroport, que hem de tenir una mirada també cap als Vallesos, però no casar-nos només amb els Vallesos, sinó tenir una mirada també cap als Vallesos, cap al Vallès Occidental, cap a Sabadell, que també en aquests mm -hmm. moments estem en una etapa nova de, de les relacions, amb el Vallès Oriental, però també cap a la Gran Barcelona. Aquest dimarts s'ha fet l'acte de lliurament dels Premis Youth 2016 que a Terrassa es desenvolupen dins de l'àmbit de l'Orbital 40. Aquest programa s'orienta a la captació i promoció del talent de joves amb idees de negoci innovadores. Els guanyadors han estat Sergio Martínez i Salvador Carbonell amb el projecte Ágora, una plataforma informativa d'actes culturals. Ells competiran en la final estatal amb 49 projectes més. També han guanyat una plaça per visitar Silicon Valley del 17 al 24 d'octubre. A més, l'Ajuntament de Terrassa, com a part el local els ha premiat amb una plaça al programa d'incubació Càutic 40 on rebran formació i assessorament d'experts. Els segons classificats han estat Pau Campanya i Elisabet Ferrer amb el projecte Orbit, mentre que el tercer premi ha estat per Adrià Garrido a Minty Tails. La Facultat d'Òptica i Optometria ha lliurat el Premi Internacional a l'Optometrista de l'Any a José Manuel González Meijome durant la cerimònia d'inauguració del nou curs acadèmic. González Meijome és un referent mundial en lents de contacte i en els mecanismes de control de la miopia. La Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa de l'UPC ha lliurat el Premi Internacional a l'Optometrista de l'any 2016 a José Manuel González Meijome. Ho ha fet en el decurs de la inauguració del nou curs acadèmic en el que ha impartit la conferència l'Optometrista Improbable. La Universitat Politécnica de Catalunya i en concreto la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa són per a tot el col·lectiu optomètric europeu, però principalment a nivell ibèric un referent y que estos compañeros reconozcan en este caso mi humilde labor en la investigación, en la docencia y en la vertiente profesional ha sido algo que me, ha, me llena de orgullo, pero ha sido una sorpresa. González Meijom és un dels optometristes més citats i un referent arreu del món per les seves aportacions a la contactologia pioner en l'estudi de mecanismes de control de la miopia a través del desenfocament perifèric de la llum de la retina, és un expert de referència en diversos aspectes relacionats amb les lents de contacte i amb la superfície ocular. Lo que ahora queremos hacer es inter... intentar saber cómo lo interpretan las células. El paciente nos puede decir si ve mejor o peor, nosotros podemos decir la luz enfoca en este punto o en aquel otro, pero no sabemos de qué forma las células de la retina interpretan esas señales. Creemos que puede estar ahí eh, parte del secreto de por qué y cómo estos elementos ópticos funcionan. La nova vessant pretén completar la part òptica amb la part biològica. L'objectiu és conèixer millor els mecanismes que permeten alterar com rep la retina aquests missatges per dissenyar mètodes més eficaços. I és que, segons el guardonat, la investigació és ara més necessària que mai, perquè al ritme que avança la miopia serà aviat un problema de salut pública. El casal de la gent gran de Can Aurell ha estat l'escenari aquest dimarts a la tarda del debat sobre la reforma horària i la participació ciutadana. L'activitat està emmarcada dins del procés participatiu posat en marxa per la Generalitat i el que dona suport l'Ajuntament. En aquest debat es recullen les diferents opinions i aportacions de les entitats i de les persones interessades. Terrassa és la ciutat on la Generalitat ha iniciat la campanya de difusió i el procés participatiu. El govern català vol implementar la reforma horària al llarg del 2017 la regidora de ciutadania, Qualitat Democràtica i usos del temps Meritxell Lluís ha participat en el debat. De come la no? i per tant la pròrroga de la concessió del servei d'autobusos a TMS i la pròrroga i liquidació del servei de l'aigua a Mina seran dos dels punts amb més debat del ple de dijous. Terrassa en Comú ha assenyalat les contradiccions de l'equip de govern municipal en aquestes qüestions. Terrassa en Comú ha passat per la sala de premsa de l'Ajuntament per comentar alguns dels temes que es tractaran al ple municipal d'aquest setembre. Un dels dictàmens fa referència a prorrogar la concessió del servei d'autobusos a Temesa fins a finals del 2017. En aquest punt, el portavó de Terrassa en Comú, Xavi Matilla, ha estat especialment crític amb l'equip de govern al considerar que no s'ha fet res per resoldre aquesta qüestió i que, a més, hi ha contradiccions internes en considerar quin model de gestió seria l'idoni. I hi ha un tercer factor que es produïa a la passada comissió informativa de territori i és en la qual una de les justificacions que l'equip de govern esgrimia en paraules del tinent d'alcalde de territori per haver de prorrogar és que l'establiment del nou model de gestió no havia sigut una prioritat per a l'actual equip de govern. Matilla també s'ha referit a la pròrroga i la liquidació del contracte del servei d'aigua a mina i a l'article publicat per l'exalcalde Manuel Royes al diari de Terrassa en el que defensava el paper de mina i apostava per una gestió mixta. Per a Matilla, aquestes declaracions proven una connivencia que hi va haver durant molts anys entre l'Ajuntament i certes empreses quan llegim l'article que escriu que escrivia el passat dissabte, doncs, bàsicament, ens sembla que és més aviat una confessió d'aquesta situació que un article d'opinió. No? Va a confessar que, efectivament, durant 36 anys el govern del PSC ha permès que determinades empreses privades, que determinats taps, fessin i desfessin com, com volien i, per tant, ens acaba donant la raó d'aquella situació que d'alguna manera havíem, detectat. D'altra banda, Terrassa en Comú també ha presentat una proposta de resolució per tal d'assegurar que les empreses que es contracten des de l'Ajuntament no vulneren els drets humans o no treballen en països que ho fan. També ha proposat un acord de Junta de Portaveus per reforçar els mecanismes que defensen l'autonomia de la gent gran. Nou robatori a la perfumeria Júlia del carrer Major, el setè en els darrers anys. Aquest dimecres al matí, a primera hora, encara es podien veure els desperfectes. La sal s'ha produït a un quart de tres de la matinada, quan els lladres han encastat un vehicle contra l'aparador de la botiga. La plantilla ha fet inventari per avaluar la quantia dels productes robats i també les destrosses materials provocades. L'establiment obrirà demà dijous. La policia científica dels Mossos d'Esquadra s'ha fet càrrec de la investigació. Aquest diumenge s'estrena Rústic Market, una nova iniciativa per dinamitzar la granja escola L'Alzina, situada a la masia de Can Carbonell. L'activitat estrella serà el contacte amb els animals, però també hi haurà menjar, música i botigues. Tot pensat per a tot tipus de públic. Arriba amb voluntat de quedar-s'hi, perquè la intenció és celebrar-ho el primer cap de setmana de cada mes, dissabte i diumenge. El 2 d'octubre, als entorns de la masia de Can Carbonell, s'instal·laran botigues, food trucks, un mercadal, zona de jocs i hi haurà música de DJs. És el que s'ha anomenat Rústic Market, un esdeveniment diurn, mensual i apte per tot tipus de públic que neix amb la idea de dinamitzar la granja escola a l'Alzina. És un projecte de dinamització amb l'objectiu que es conegui la granja escola. Eh, farem una sèrie d'activitats per a tots els públics. Eh, la gent podrà venir a menjar, vindran food trucks, podrà venir a escoltar música hi haurà botiguetes amb productes originals diferents, des de comprar un llibre, una peça de roba, una joia, o un producte cultivat de forma ecològica per una fundació amb persones discapacitades, hi una mica de, de varietat. I l'objectiu és que tot tipus de públic s'hi trobi còmode i pugui venir a passar-hi el dia o, o passar-hi una estona. Entre els noms propis que s'han apuntat a l'estrena del Rustic Market figuren la Llibreria Cinta, l'Escola Leura o el restaurant El cingle de Becarisses, per exemple. Can Carbonell obrirà les portes a les 11 del matí i les activitats es perllongaran fins que es pongui el sol. Hi ha tota una sèrie d'activitats per la canalla, l'activitat estrella, evidentment, és la Granja Escola, on els, els nens poden entrar, tocar els animals, donar-los menjar, entendre com es comporten, com viuen, acompanyats d'un monitor, o si ho prefereixen, de, de, la seva mare o el seu pare. poden mm, pujar amb un cavall de veritat a la, a la hípica, també acompanyats amb un monitor, i instal·lem un rocòdrom infantil, que es quedarà fixa aquí a la zona, eh, hi posem un inflable, hi haurà una activitat de tir en barc, amb una espècie de concurs, de competició eh, uh, unes peces per construir pels més menuts, una zona més amb gest artificial per, més per bebès i coixins i, i tot això. I llavors, a banda del tema pels nanos, doncs, pensant amb els grans, doncs, vindran uns quants jockeys reconeguts de, de les rodalies, de Terrassa i de per aquí, posaran música de tot tipus perquè els grans doncs, aprofiten les zones chill-out, les zones on es poden seure i, i prendre una copa, un vermut o, o passar-hi al dinar. L'entrada a aquest espai privilegiat i poc conegut serà gratuïta, però practicar el tir a marc o pujar els cavalls, el rocòdrom o els inflables s'haurà de pagar. A partir de l'estrena, Rustic Market se celebrarà el primer cap de setmana de cada mes, dissabte i diumenge. La vuitena edició de l'Spinning Day se celebrarà el 8 d'octubre i aquest cop tindrà un rerefons solidari. Els diners recaptats es destinaran a l'associació San Filippo per ajudar en la investigació d'aquesta malaltia minoritària. Terrassa té una cita amb l'esport i la solidaritat el dissabte 8 d'octubre la plaça Vella tornarà a acollir l'Spinning Day Terrassa, iniciativa que organitza per vuitè any el gimnàs Esquas 4, però aquest cop amb un rerefons solidari. Aquest dimecres s'ha fet la presentació d'aquesta jornada esportiva solidària a la Masia Freixa. Sota l'eslògan Rodem per Sant Filipó, els diners recaptats aniran destinats a l'associació Sant Filipó Barcelona per ajudar en la investigació d'aquesta malaltia minoritària degenerativa que afecta els més petits. En aquesta ocasió doncs, ens hem volcat doncs, amb l'associació Sant Filipó doncs, per recaudar doncs, diners per poder financiar doncs, aquestes malalties que realment doncs, eh, aviam si s'hi troba una solució. Des del primer dia estem lluitant per la investigació, per la cura d'aquesta malaltia, perquè almenys es freni, si després les cèl·lules es regeneren, no es regeneren, com quedaran els nens, això no se sap, però almenys frenar la malaltia, parar-la i salvar la vida. Jo crec que tot això es pot treballar i es pot millorar moltíssim, però amb molta feina, doncs és el que estem intentant. Jo crec que tenim una vegada més no, l'exemple de que l'esport i la, la solidaritat eh, sumen i a més a més això és una bona suma, per tant jo celebro que dues entitats no, d'aquestes característiques d'àmbits tan diferents puguin sumar les seves capacitats, els seus esforços per recaptar diners per, les, per la investigació de les malalties minoritàries. L'Spinning Day començarà a les 5 de la tarda i s'allargarà fins a les 9 de la nit. Hi ha ja previstes quatre sessions impartides per a alguns dels millors instructors procedents de diferents punts d'Espanya i també d'Europa. De moment ja hi ha més de 125 inscrits. El preu oscil·la entre els 15 i els 39 euros en funció de la quantitat de sessions que es vulguin fer. Qui s'apunti tindrà un paquet de benvinguda dels patrocinadors si participarà en una rifa solidària. Paral·lelament, l'associació Sant Filipo Barcelona posa en marxa una altra iniciativa esportiva, un recorregut pel centre de Terrassa per a aquelles famílies que vinguin amb cadira de rodes i una altra de 5 quilòmetres per la ciutat on els participants poden completar el circuit amb bicicleta, patins, skate o qualsevol altre mitjà rodat. La sortida serà a les 8 del vespre des de la mateixa plaça Vella i té un preu de 6 euros. Més de 80 joves esportistes s'han donat cita al desè Aquadló infantil del Club Natació Terrassa. Es tracta d'una prova de promoció i de caràcter participatiu, adreçada a nens i nenes d'entre 7 i 14 anys que s'ha celebrat a l'Àrea Olímpica. L'esdeveniment va resultar tot un èxit atès a la xifra de participants. El Club Natació Terrassa va organitzar diumenge el Desert Aqualó Infantil, una prova de promoció i de caràcter participatiu adreçada a nens i nenes d'entre 7 i 14 anys. L'esdeveniment va esdevenir tot un èxit, ja que es va superar la vuitantena de participants la qual no va constar de dos trams de cursa a peu i d'un de natació a la piscina de 50 metres amb els boxes ubicats a la plaça Dura. En categoria Prebenjamí, els guanyadors van ser Ariadna Paniagua i Jan Birbe, després de recórrer 200 metres, nedar 50 més i acabar corrent una distància final de 200 metres. En categoria Benjamí, els participants havien de completar dos trams de 400 metres i 100 de natació. El triomf va correspondre a Eric Claramunt i Anna Martínez. En el avís sobre la mateixa distància, la primera posició va ser per a Adrià Picón i Maria Martínez. Finalment, en categoria infantil, el recorregut va constar de dos trams de 600 metres de cursa i 200 més de natació. Marc Pujades va passar primer per línia de meta en nois, mentre que Elena Moragas va dominar la cursa femenina. Aquest passat cap de setmana ha començat la Lliga Nacional de Corfal amb el derbi local entre els dos equips del Vallparadís com a partit més atractiu de la primera jornada. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela, defensor del títol, va imposar la lògica i va guanyar còmodament per 17 a30 el seu filial, tot i això, el segon equip del Vall Paradís no ho va posar gens fàcil en els primers minuts i va arribar a dominar per 5 a 2. Un temps mort demanat pel tècnic de l'assessoria Vall Paradís va canviar per complet el signe del partit. A partir de llavors, els de Tovaruela van recuperar el seu millor joc, el mostrat fa uns dies a la final de la Supercopa, i ja no van donar opcions al seu rival. José Luis Curado, amb 8 cistelles, va ser el màxim anotador del partit. L'equip femení del Club Voleibol Terrassa ha debutat amb victòria en el seu primer partit a la tercera catalana, categoria que estrena després de l'ascens aconseguit la temporada passada. A més, el conjunt que dirigeix un any més, Xavi Dobon, ho ha fet amb solvència després de superar per 3-16 a 0 el club voleibol Monjos. El primer set va ser molt disputat 25 a 21, però el joc més fluid de les egarenques al final del mateix temps va ser clau per emportar-se'l. El segon el va dominar completament el Terrassa 25 a 15 gràcies a una recepció ordenada, una bona defensa i un bon contraatac. En el tercer set, les de Dubon van sortir confiades i van cometre molts errors. Van anar per darrere en tot moment, però de nou van recuperar la seva millor versió en els darrers punts per acabar guanyant per un ajustat 27 a 26. La nova temporada de l'Auditori arrenca aquest diumenge amb un recital de piano del terrassenc Miquel Ferrer. L'aposta pels músics locals i la commemoració dels 100 anys de la mort del mestre Granados marquen els eixos de la programació. En total, 16 concerts fixats al calendari fins al 26 de desembre. Uh. L'Auditori Municipal presenta una nova temporada amb propostes musicals per a tots els gustos. Amb un total de 16 espectacles, el cicle de concerts obrirà al Taló aquest diumenge amb el recital de piano de Miquel Ferrer. A partir de les 7 de la tarda, el conegut pianista terrasenc interpretarà obres de Mozart, Beethoven, Brahms i Enric Granados. De fet, l'aposta per músics i formacions locals i la commemoració dels 100 anys de la mort de Granados seran els eixos transversals de la programació d'enguany. L'Auditori es convertirà un cop més en una gran caixa de ressonància dels clàssics on es podran escoltar les obres de músics com Haydn, Mozart, Bach, Granados, Beethoven, Brahms, Schumann, Mendelssohn, Bizet o Fauré, però també escoltarem gèneres contemporanis com, i com ja va ser habitual, el gospel, el jazz, el teatre musical, el pop, o fins i tot les bandes sonores de videojocs. En l'acte de presentació de la nova temporada hi han intervingut representants de les entitats i col·lectius que participen en la programació. Aquests són Terrassa Ciutat Coral, Amics de l'Òpera i la Sarsuela, Banda de Terrassa, Orquestra de Cambra 48 i Escola Municipal de Música Conservatori de Terrassa. Entre els 16 concerts que acollirà a l'auditori destaquen actuacions corals com la dels televisius sinfònics i tons i sons, així com l'Òpera Carmen o el concert de Santa Cecília que l'Escola Municipal de Música dedicarà aquest any al que sigui director del Conservatori, Enric Garcés. Per als més curiosos, el cicle d'actuacions també oferirà un espectacle de música de videojocs a càrrec de la banda de Terrassa. La temporada de música a l'auditori culminarà a finals d'any amb dos concerts nadalencs. Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha acollit la presentació del llibre Cultura en Tensió, sis propostes per reapropiar-nos de la cultura. L'acte ha comptat amb la participació d'un dels autors, Joan Manel Gual, i dels editors Jordi Oliveres i Laura Huerga. El llibre gira al voltant dels estats, els mercats i les elites que promouen la visió de la cultura com un oasi de pau enmig d'un món convuls. La publicació pretén reflexionar sobre la cultura com a forma de pacificació i reconducció de les tensions. La presentació també ha comptat amb una xerrada i un debat amb els assistents. L'activista Liz Castro ha presentat aquest dimarts el seu llibre Molts granets de sorra, un llibre d'idees per canviar el món provades a Catalunya. L'acte ha estat organitzat per Terrassa per la Independència, ANC, i ha obtingut i ha tingut lloc a l'aula magna del Centre Cultural. La publicació s'ha finançat mitjançant micromecenatge. Castro ha estat any i mig organitzant la tria, etiquetatge i catalogació de les fotografies. En total compta amb més de 500 imatges de 170 fotògrafs d'arreu del món. Les instantànies immortalitzen algunes de les activitats més simbòliques del procés cap a la independència i ja per acabar doncs, eh, la presentació que va fer ja... Eh... Ho deixem aquí. Poden trobar tota l'actualitat de la ciutat al web terrassadigital.cat, als butlletins horaris de la Ràdio Municipal, en properes edicions d'aquest informatiu i al Twitter i al Facebook de Canal Terrassa. Gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.